veritat que molt interessant totes dues intervencions, un des de, podríem dir, d'una bona pràctica del que poden ser l'avaluació, no? de pràctiques professionals de l'administració per millorar els serveis, i l'altra, bueno, una problemàtica que és veritat que en els darrers anys, per desgràcia, sentim massa parlar, no? És veritat. Bé, teniu algun comentari, alguna pregunta, alguna qüestió? No, jo us volia preguntar a vosaltres, imagino que no la investigació dona si el que dona si pel temps, per la capacitat, però m'imagino que seria una qüestió d'ampliació de demanar una beca per l'any que ve, a veure si teniu sort. Doncs si la vessant més aviat vinculada a lo millor, doncs, nivell d'estudis en aquest cas de la víctima o de l'entorn o del mateix agressor, capacitat econòmica, social, si tot això són elements que d'alguna manera ha pogut tenir algun input, alguna informació, alguna indicació, no? Pregunto si això teniu o tingut algun tipus de percepció al respecte o no. No. Això sí que una segona part. Es va preguntar, es estudió igualment, va. I no se dieron ningún tipo de diferencia. Ningún tipo de diferencia, es totalmente diferente. Ay, perdón. Bueno, decía que se les preguntó a los dos grupos a nivel, lo que decías, ¿no? Los factores más sociales o de económicos, sí, o de educativos, pues, sí. Uh-huh. Y lo que pasa es que no se dieron diferencias entre ambos grupos, no, en ninguno de los ámbitos. Cuando en esto, sobre esto, lo que comentabas, aparte de la investigación concreta, cuando nos encontramos en el día a día, en el trabajo diario, con las familias que nos llegan, realmente nos damos cuenta que este problema de violencia filoparental no entiende de clases sociales ni de cuestiones económicas. O sea, lo que está bastante claro desde todo el punto de todas las investigaciones que apuntan es que los perfiles son muy heterogéneos, y eso, claro, yo que estoy en primera línea, como muchos de los que están aquí, mis compañeros, podríamos decir si es así o no desde la práctica diaria, y es que eso se corrobora. O sea, realmente las madres y padres, porque también hay que decir que vinieron padres de los grupos límites que se han puesto en diferentes equipos de Medjugorje, por ejemplo, la heterogeneidad era tremenda. O sea, hay de diferentes clases sociales, de diferente origen incluso, con diferente cuestión académica, ¿no? Formación académica, con lo cual eso no. Lo que sí, a lo que dices tú de la posibilidad de pedir una nueva beca, como Arantxa ya imagino que ya lo estará pensando seguramente, pues posiblemente sí que habría que hacer alguna investigación con algún elemento que, a ver, hasta ahora, lo que, aunque nos cuesta mucho y todavía es muy difícil de afinar, el agresor como mínimo tenemos más o menos por dónde ir las intervenciones y los tratamientos. Con las madres y padres parece ser que podemos, pero hay una cuestión que ayer me comentaba ella y que era un poco así en plan primicia, que es el tema de los hermanos pequeños. El tema de los hermanos pequeños, vuelvo a reiterarme en los programas límites, es una de las cosas que siempre sale, que es que los padres empiezan a angustiarse en cuanto a que, si bien ya aceptan que la persona que les ha agredido, es decir, el hijo o hija, ya han perdido, dijéramos, la batalla, y que no tienen muchas esperanzas en que eso vuelva a la normalidad, sí que muestran una preocupación tremenda con lo que eso pueda afectar en la vida de los hermanos pequeños. Entonces, pues bueno, posiblemente eso sería una línea futura de investigación, de ver qué intervención se puede hacer con este tipo de personas para que realmente no repitan patrones de conducta como sus hermanos mayores. Bueno, felicitats als dos perquè les dues investigacions han estat molt bé, i els projectes també. En tot cas, respecte a aquest cas de violència, de l'últim que heu exposat de l'Associació Raïces i la investigació en violència filioparental, no m'ha quedat clar si el grup d'estudi entenia que era un grup que era majoritàriament mares de famílies monoparentals o, bueno, separades, no? El que no em quedava clar, si el grup de control també era igual, i en tot cas quina idea entreieu de la figura o el rol patern, no? Perquè sempre sembla l'absent, no? el rol patern en aquest sentit, no? o el rol patern entén com el que posa més límits, no parlo de gèneres, sinó en quant a rols. En el caso del grupo, no lo hemos dicho, pero en el caso del grupo control, la mayoría de los casos eran padre y madre, núcleo de convivencia,
y había una buena coordinación educativa entre ellos. Es uno de los factores que creemos que es uno de los factores más de riesgo a nivel educativo. Uno, que sea monoparental, no el hecho de que sea monoparental, pero sí que el hecho de, sobre todo, la relación que hay con el padre. Sí, la mala coordinación que existía en los casos de que existiera padre, la mala coordinación que había a nivel educativo de cara a los hijos. Creemos que ese es el factor de riesgo, no el hecho de que sean monoparentales, ¿eh? ¿Tenim alguna pregunta per...? La llegeixo. Sí. ¿Cómo se puede crear red de trabajo entre jóvenes en cumplimiento de medidas en centros cerrados y este proyecto? ¿Qué? ¿La repeteixo? Sí. ¿Cómo se puede crear red de trabajo entre los jóvenes en cumplimiento de medida en centros cerrados y este proyecto? ¿Quién proyecta els...? No ho especifica, però jo crec que sí, que és el de víctimes, però no ho especifica. Hi ha un element que aquí veig molts professionals. Nosaltres des del CECFE estem veient cada vegada més necessari que es treballi interdisciplinarment. Llavors, els que estigueu a primera línia teniu un coneixement que només el teniu vosaltres. Els que estan a la universitat tenen coneixement que és més ampli, però que està basat molt en allò que es llegeix i que diu la teoria que s'hauria de fer. Moltes vegades fem projectes en els que sumem, però no fem interdisciplinarietat. I cada vegada veiem més que el que funciona és aquest tipus de situacions en els que hi ha uns professionals que tenen unes inquietuds i que els seus caps les comparteixen i, per tant, les fomenten i promocionen que es facin coses, i qui té el coneixement a nivell més teòric aporta allò que dir anem a posar ordre perquè no qualsevol cosa serveix o no qualsevol cosa es pot mesurar de la manera que... Llavors, aquesta interdisciplinaritat crea una innovació. Contestant, no sé si és la pregunta que ens formulen el que creiem que és molt important en fer aquest tipus de plantejaments és quan un posa en marxa alguna realitat o té algun inquietud, que aquesta inquietud intenti al màxim recolzar-se en el món científic, però no per fer una investigació, sinó per poder demostrar que la vostra intervenció en el món professional té un impacte. I si una cosa que ens va costar moltes hores les primeres reunions va ser veure com nassos buscàvem indicadors de resultats d'allò que s'estava fent. I al final acabaves dissenyant preguntes directes, que després intentaves triangular per diverses maneres. És a dir, preguntar-li a la víctima, preguntar-li al tècnic, veure nosaltres les nostres actuacions, fer indicadors indirectes ens donava. I tot i així, tot i haver-ho planificat, ha hagut un parell d'objectius que ens han quedat una mica coixos. La qual cosa vol dir que intentant-ho i totes aquestes històries no sempre ho aconsegueixes. Llavors, jo el que diria que s'ha de fer és intentar que la recerca i sobretot la pràctica professional vagi encaminada a la innovació, i que això no podeu fer ni des de la pràctica professional ni ho poden fer les universitats des del món de la teoria. Hem de trobar una manera de fer frontisa, casar aquests aspectes, i llavors des d'un centre tancat que s'elabora una experiència, intentar que aquesta experiència, saber que ja n'hi ha altres que s'estan fent i com les estan fent, i fer-les d'aquella manera, deixar-se acompanyar. I la universitat baixar al terreny de la pràctica. Cada vegada ho veiem més, eh? Cada vegada els professionals que són professors i que estan en la universitat estan aterrant i estan liderant i dirigint projectes d'aquest sentit. I nosaltres estem veient que l'impacte és molt diferent quan això es produeix que quan no hi és. Nosaltres apostem molt per aquest tipus de projectes. Cada vegada els ajuts van amb aquesta idea de ens ho mirem amb molt més moment ulls quan tenim per un costat professionals, per altres universitat, que estan treballant conjuntament, que busquen no brindis el sol, hay que hacer más, necessita més recursos, sinó que aterren en coses molt concretes que a la vegada el que pretenen és millorar aquest funcionament. I sobretot que han sigut capaços de trobar indicadors no perquè ells els hagin descobert, sinó perquè resulta que al Japó o a Austràlia o a no sé què ja ho han provat, els han adaptat aquí i allò ha funcionat.
la nostra aposta és que cada vegada hi hagi més per aquí. Inclús moltes vegades ens han plantejat que hem de personalitzar aquests ajuts en aquest sentit, de dir el DOC posar d'escolta i es valorarà com un incentiu molt per donar premis o per donar ajuts o per donar els que vagin encaminats en aquest sentit. Hi ha un punt que els professionals heu de tenir molt present. No es poden fer les coses en contra del sistema. Hem de fer que el sistema ajudi. I, per tant, està molt bé el treball col·laboratiu horitzontal, però el que realment val és el vertical, és a dir, el que teniu els professionals alineats als vostres caps i els caps alineats amb els que esteu a primera línia. I les universitats al darrere dient les coses que funcionen. Això és l'ideal. Tot el que s'aparti d'aquí resta valor a aquesta recerca. Jo crec que una mica la filosofia, si llegiu la seva investigació i la nostra, per suposat, va en aquesta línia d'agafar la pràctica, fer innovació i buscar solucions que portin per aquí. No sé si és el que volia que contestessi, però com que no m'ho podrà dir, pues, no té res a veure. Alguna qüestió més? No? Doncs, si no hi ha res més, moltes gràcies. Podeu consultar a la pàgina web, com s'ha comentat abans, tota la informació, les recerques, i esperem trobar-nos aviat. Gràcies.